lá. que és la coordinadora pedagògica, i L'Institut Berenguer d'Entensa de l'Hospitalet de l'Infant va celebrar aquest dimecres a la tarda una jornada de portes obertes per informar les famílies dels alumnes que finalitzen sisè de primària sobre la prescripció dels joves a primer d'ESO. A banda, es presentava el projecte educatiu del centre. Nosaltres el que fem és una jornada en la que consisteix el comerçament, fem una explicació de com, és, com funcionem, quins són els recursos que tenim des del centre i el que que fem és acompanyar totes les famílies a fer aquesta visita doncs, pel centre, no? que coneguin les instal·lacions i que coneguin una miqueta doncs, com, com treballem. Eh? De fet, la mateixa xerrada que fem avui la vam fer ahir pels fills eh? i ens van visitar tota la, els nou nens que baixen davant d'allòs i els 65 que venen del mestral i ens van visitar, ens vam ajuntar tots i vam visitar doncs, una miqueta al el centre. Els vam explicar també en què consistia l'ESO i com ens organitzàvem i vam fer la visita per tot el centre doncs, mentre hi havia els alumnes aquí estudiant. Eh? I doncs, avui repetim aquesta mateixa eh, xerrada doncs, pels pares. Pel que fa novetats, l'any vinent seguiran amb els tres grups a cada curs de l'ESO. Aquest any ha sigut l'any que tenim tres grups, de la... En, tres grups a cada curs de l'ESO. No? Fins ara portàvem anys que teníem algun dels cursos, només eren dos grups, però ara ja eh, continuen sent tres grups a cada, a cada curs de l'ESO i aquest any continuarem igual, eh? també omplirem els tres grups. Tenim una previsió de matrícula d'això, d'uns 75 haurà i suposem que aniran. El període de preinscripció, tant de l'Insberenguera Intensa com de les escoles Mestral i Valdelors, és des d'aquest dijous 23 de març fins al proper 4 d'abril. En el cas de l'Institut, l'horari és de 9 a 2 del migdia, pel que fa a l'escola Mestral, l'horari és de dilluns a divendres de 9 a 11 del matí i dimecres de 3 a 4 de la tarda i l'escola Val de l'Os de 9 a 11 del matí i dilluns i dijous de 2 a 3 de la tarda. Des d'aquest curs, les dues escoles públiques d'educació infantil i primària del municipi formen part del pla pilot de jornada continuada que impulsa el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya.